Benvinguts a molts de vosaltres una vegada més al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Començo per saludar les persones que m'acompanyen a la taula, la directora del Gabinet Jurídic, la senyora Margarida Gil, i el director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia, el senyor Gabriel Capilla. També saludo a la persona, el senyor Josep Casadevall, el magistrat, exmagistrat del Tribunal Europeu de Drets Humans, encarregat d'il·lustrar-nos en aquesta sessió formativa d'avui, també el president de la Comissió Jurídica Assessora que ens acompanya, el director del Centre per la Reinserció del Departament de Justícia, companys, em sembla que hi ha, del Gabinet Jurídic de la Generalitat. Senyores i senyors, benvinguts. I sense més presentacions, cedeixo la paraula al senyor Gabriel Capilla, director del Centre d'Estudis Jurídics. Moltes gràcies, conseller. Bon dia, director del Gabinet Jurídic. Bon dia, autoritats. Bon dia, ponent. Bon dia, assistents. Doncs pel Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, doncs, avui ens convoca un tipus de jornada que especialment estem orgullosos, perquè la voluntat en els darrers mesos d'aquest Centre d'Estudis Jurídics ha estat posar de manifest o fer arribar institucions del nostre dret, del dret en general, però especialment, jo m'atreveixo a dir, del dret global o de la justícia global, i em permeteu l'expressió, que ja sé que no és molt rigorosa del punt de vista tècnic. I això perquè ho dic, perquè entenem que les societats, en definitiva el dret, cada cop més va més enllà de les fronteres dels propis estats. De fet, aquest mateix any, fa uns mesos, vam tenir ocasió de fer una conferència, per exemple, sobre l'impacte en els estats, en l'activitat legislativa dels estats, del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Tenim el cas de les famoses clàusules sol en els darrers mesos, no? I els seus pronunciaments i l'impacte que ha tingut normatiu en els estats. També el Centre d'Estudis Jurídics, ja fa una bona colla d'anys, participa activament en fer difusió i col·laborar amb el Col·legi d'Advocats Internacional Penal en relació al coneixement de l'acord penal internacional amb seu a La Haia. També hem tingut ocasió aquest any de fer diverses jornades i activitats al respecte. Amb el Gabinet Jurídic de la Generalitat també vam poder fer dos seminaris d'actualització, també en col·laboració amb l'Institut Europeu d'Administració Pública, l'EIPA, en relació a la Unió Europea, institucions i elements capdals i impacte que tenen, en aquest cas, a Catalunya. És a dir, que la sensibilitat del Centre d'Estudis amb aquests temes hi és i la volem potenciar. Avui és un tema, considero que important i rellevant, donar a conèixer i treballar el Tribunal Europeu de Drets Humans, la seva configuració i, a més, sobretot, una mica conèixer més a fons la seva jurisprudència, efectes d'aconseguir aquesta difusió i aconseguir també, sobretot, fer arribar la jurisprudència i fer-nos ajudar a tots una mica a pensar sobre aquests tipus d'institucions. Aquesta jornada l'hem fet també amb l'ajuda del Gabinet Jurídic de la Generalitat. Se'ns ha ajudat una mica a perfilar el programa juntament amb els ponents, i esperem que sigui avui dilluns, i esteu emplaçats també el proper dia 10, que fem la segona part d'aquestes sessions, que pugueu tenir unes jornades de profit i un major coneixement d'aquest tribunal. Moltes gràcies i bona jornada a tots. Moltes gràcies, director. A continuació, la Margarida Gil, directora del Gabinet Jurídic, també ens adreçarà unes paraules, i li agraïm també des del Departament de Justícia la predisposició i l'interès per poder organitzar conjuntament aquestes sessions de treball. Bon dia. Gràcies. Moltes gràcies, conseller, director del centre, director de la president de la Comissió Jurídica Assessora, magistrat senyor Casadevall, ponents i persones que ens acompanyeu aquest matí. Veig, a més, una nutrida representació del Gabinet Jurídic. De fet, assistim... Sí. Intentaré cridar una mica més. De fet, assistim a la presentació i al desenvolupament d'unes jornades d'importància capdalt, que van precisament dirigides a l'anàlisi i al contingut d'un òrgan judicial internacional. Està format per un nombre de magistrats, concordant amb el nombre d'estats membres que han firmat el Conveni Europeu de Drets Humans, i té la naturalesa de tractat internacional. Tot i que, un cop nomenats
aquests magistrats actuen, ho sap bé el senyor Casadevall, amb absoluta independència amb la seva actuació. Efectivament, la regulació orgànica i processal d'aquest tribunal ha canviat al llarg dels anys, però certament des de la primera sentència que va esdevenir, que es va produir a l'any 1961, les seves sentències, la seva jurisprudència, la seva doctrina, ha fet mella no només en cadascun dels casos que han anat resolent, i per tant en el cas concret, sinó que s'ha anat projectant també en el conjunt de les actuacions que han hagut de dur a terme els estats, interpretant i perfilant a la llum d'aquesta doctrina i d'aquesta jurisprudència els propis drets fonamentals. Això es va reflectir per primer cop a l'article 10.2, aquest valor es va reflectir a l'article 10.2 de la Constitució, però no és menys cert que la Generalitat, amb tot el seu desenvolupament normatiu i legislatiu, ha tingut ben present aquesta doctrina, com l'ha tingut present també al llarg de les actuacions que ha anat desenvolupant i que lògicament ha hagut d'interpretar i anar perfilant aquests drets fonamentals, aquestes llibertats, a la llum de la doctrina del propi TET. De vegades aquest tribunal intuïm que ens queda una mica lluny. Lluny a vegades físicament, perquè té la seva seu a Estrasburg. Lluny moltes vegades des del punt de vista jurídico-processal, perquè lògicament no pots anar al TES si no has esgotat les instàncies internes. I de vegades lluny des d'un punt de vista de legitimació de la Generalitat, perquè el TES ha anat perfilant una doctrina molt consolidada de que la Generalitat o dels poders públics en general no poden reclamar per la via dels drets fonamentals, sí que ho poden fer els particulars, ja siguin persones físiques o siguin persones jurídiques. Per tant, la legitimació en aquest cas la tindrien les persones físiques i les persones jurídiques en defensa d'aquests drets que reconeix el Conveni Europeu de Drets Humans. Agrair al CEFG, al conseller de Justícia, que s'hi ha implicat moltíssim i que a més doncs, em consta que ell doncs, ha estat un dels motors que ho ha engegat de fer aquestes jornades. Agrair als ponents, tant el senyor Casadevall com el senyor Saiz, són ponents d'un primer nivell perquè han viscut en primera persona, ells han estat magistrats del Tribunal Europeu de Drets Humans i, per tant, ponents, redactors, i aprovadors d'aquestes resolucions. Jo crec que és una jornada tremendament interessant i més en els temps, en aquests moments que està vivint el nostre país, Catalunya, amb tot el procés que té en marxa i, per tant, les institucions internacionals com el Tribunal Europeu de Drets Humans ens ajudaran, segurament, n'estic convençuda, i tindran un enorme ressò. Per part meva, agrair també als assistents que hi sou, ja dic que veig molta representació del gabinet jurídic. Nosaltres aquesta doctrina la fem servir molt, no només en els recursos d'empara, sinó també en tots els recursos que portem davant del Tribunal Constitucional i no gens menys també amb la pròpia jurisdicció ordinària, que moltes vegades els hem d'invocar i els hem de perfilar a la llum d'aquesta doctrina. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, directora. Jo afegiré alguns comentaris més al que els dos directors que m'han precedit ja han exposat de la importància i l'interès d'aquesta jornada. Creiem fermament que era important aprofundir en el coneixement d'una institució europea com és el Tribunal d'Estrasburg, perquè, com ara expressava la Margarida Gil, n'hem sentit parlar molt, el coneixem alguns més que d'altres, però que en bona mesura és un tribunal que ens queda lluny, que sabem genèricament el que fa, però que segurament no en coneixem tot el seu potencial a l'hora de considerar-lo com una eina vàlida a l'hora d'afrontar determinades situacions jurídiques quan en el marc dels tribunals interns no s'aconsegueix una resposta que entenem que és la que encaixa amb el respecte als drets humans i als drets fonamentals. La Convenció Europea de Drets Humans, que és qui fa néixer aquest tribunal, vincula a 47 països i és important que existeixi un mecanisme com el tribunal perquè és evident que és el que en definitiva garanteix el respecte dels drets humans davant dels abusos i sobretot davant dels abusos dels poders públics que amb més consciència o menys consciència s'acaben produint. I en el nostre context polític actual
És evident que el Tribunal Europeu de Drets Humans, i així ho han anunciat algunes persones físiques que probablement seran els que hi acabaran acudint, serà un tribunal del que en sentirem a parlar i en coneixerem més els seus efectes i les seves posicions en els anys a venir. Per això creiem també que era bo una mica anticipar-nos en aquest debat que de ben segur es produirà i que acabarà tenint doncs, probablement efectes també en els tribunals interns. I això no és una valoració estrictament subjectiva, sinó que fa pocs dies sentíem l'expresident, un minut després de ser expresident del Tribunal Constitucional, com expressava que a vegades es traslladen en els tribunals qüestions que no resoldran els tribunals, qüestions que són de l'àmbit de la política, i això fa necessàriament que sigui fàcil creure que cap tribunal, cap jutge o cap sentència acabarà donant respostes jurídiques a qüestions que són de naturalesa política, però malgrat tot les sentències es produeixen, cosa que fàcilment ens porta en el terreny d'haver d'avaluar en quina mesura drets fonamentals com el dret de la llibertat d'expressió o el dret a un judici just o la prohibició de la discriminació, per exemple, per raons ideològiques, són debats que potser en el marc dels tribunals espanyols no hi tindran cabuda, però sí que tindran cabuda en el marc del Tribunal Europeu de Drets Humans. Per tant, qüestions com aquestes o moltes altres qüestions vinculades a les diferents dinàmiques que pren el rumb de la nostra societat, per exemple, en l'àmbit de la llibertat d'expressió, en l'àmbit de la llibertat d'expressió a les xarxes socials, en què està donant lloc a posicionaments judicials que poden ser fortament qüestionats per part del Tribunal Europeu de Drets Humans, són qüestions que ens han de portar a tenir molt més present el Tribunal d'Estrasburg, a conèixer-lo des del punt de vista de qui té legitimació per accedir-hi, quin és el procediment per conèixer les causes que se li presenten i, per tant, per formar-nos tots plegats des de l'àmbit públic com a gabinet jurídic, però també des de l'actuació dels professionals en l'àmbit privat, els advocats que també amb un nombre important s'han inscrit en aquesta jornada, doncs és bo que coneguem millor i més de prop i més poder-ho fer amb persones tan qualificades com el ponent que en la sessió d'aquest matí centrarà el debat, el senyor Josep Casadevall, a qui reitero el seu agraïment, la seva predisposició i generositat per poder-nos explicar la seva experiència de molts i molts anys dins de la secció tercera del Tribunal Europeu de Drets Humans, en què ha pogut conèixer molt bé la profunditat jurídica de les qüestions que allà es plantegen, també les dinàmiques que es generen en la mesura en què aquest és un tribunal integrat per representants de 47 estats i, per tant, creiem que és una sort poder comptar amb la seva presència, amb el seu coneixement i que tots plegats podem avui segur aprendre moltes coses que ens seran útils en un futur més proper que llunyà, segurament. Per tot això, jo dono per acabada la meva intervenció, dono pas al senyor Josep Casadevall, també al moderador, qui li agraïm la predisposició també per ajudar-nos a conduir aquest debat i estic absolutament convençut que serà una jornada molt profitosa. Molt bon dia a tothom.